Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Clara. Clara. Però què fas? Veig que t'has posat a fer bricolatge. Sí, mira, he d'arreglar aquesta paret perquè no caigui. Vols que t'ajudi? Ei, que no és la primera vegada que ho faig, eh? D'acord, no dic res. Ara, si cau... No caurà. Vols dir que ja l'apretes prou, aquest cargol? Com? Que potser necessites la força d'un home com jo. Així que a tu t'agrada... apretar. Ja ho saps que sí, però a tu fa temps que t'apreto i no hi ha manera. Segur que et passes tot el dia apretant. No, per mi segueix amb la paret, A veure, si et poses unes sabates petites, a tu... M'apreten? I si no pots quedar amb algú, li diràs que tens l'agenda... Apretada? I si et dic que apretar és un barbarisme? Els cargols no s'apreten, sinó que es collen. I les sabates petites? Diràs que les sabates et venen estretes i l'agenda no està apretada. En tot cas, la tens atapeïda. Així que amb la crisi no ens apretem el cinturó, sinó que ens l'estranyem, no? Bé, de fet, amb la crisi fem el que podem. I ara, si em deixes acabar de collar el cargol... Jo sí que et collaré ben collada. En lloc d'apretar, hem de dir collar, prémer, estrènyer o atapeir.